la més internacional de les veus valencianes des de la seva època, amb l'Am de Foc i el seu projecte a l'Andalús. Mar Aranda fa temps que desplega una solidíssima trajectòria en solitari interpretant música sefardita, músiques provinents de la tradició musical dels territoris de l'antiga Corona d'Aragó, o com en el cas del darrer treball, Mare Vostrum, noves composicions inspirades en el cançoner de la Mediterrània Oriental.
hi hauria una Mar Aranda sense una instrumentalització tan singular, veritat? La sonoritat final la donen aquests instruments, perquè encara que els discos sempre tenen un títol i tractes de que les cançons que el composen tinguin relació unes amb altres, cadascuna d'elles té una entitat individual en si mateixa i per tant també et demanda a l'hora de vestir-la, de dur-la a terme, una instrumentació també particular, al igual que conta una història diferent cada una d'aquestes cançons. Sí, perquè teniu així a casa una col·lecció de més de 100 instruments, no, Jota? Sí, solamente instrumentos medievales en la colección hay 150 ahora mismo con el último que vino a casa. Y luego habrá otros casi 50 instrumentos más folclóricos, digamos, o sea, instrumentos en su mayor parte del Mediterráneo, que son los instrumentos que nos llaman la atención, o sea, casi 200 instrumentos aquí en casa. La mayoría están ya desaparecidos. Algunos están desaparecidos, la mayoría lo que están es transformados en instrumentos más modernos, algunos de ellos ni te los crees. Además, cuando alguien te dice que este instrumento, por ejemplo, es el que ahora conocemos como piano, pues no te lo crees, no tiene nada que ver, pero es el bisabuelo del piano. Del piano. Sí. Mostreu-me, per exemple, aquest instrument, que és un dels que jo crec que utilitzeu en algunes de les darreres cançons, no? de Mare Vostrum, per exemple. És d'una reproducció del segle XII que apareix en la façana de la Catedral de Santiago de Compostela. La característica fonamental és que estava feta per a que l'interpretaren entre dos músics. Quan fem algun tipus de tallers o concerts didàctics per a xiquets, per a les noves generacions que coneguen tota aquesta riquesa tan gran que tenim, sempre diguem que és un instrument símbol de l'amistat, d'alguna manera, i de la compenetració entre dues persones. Pues, Jota igual el pot fer sonar solament ell, però entre els dos. Què aporta Jota Martínez al projecte de Mar Aranda? Jo d'alguna manera el considero, a més de director i pare de tota aquesta producció musical, un gran custodi de tots aquests instruments de la tradició peninsular que requereix un manteniment impressionant perquè estan tots ells composats d'elements orgànics com són els budells, les cordes d'aquests instruments, moltes són de budells d'animals, les fustes, moltes de les parts d'ells mateixos són ossos animals, es mouen en els camps de temperatura, amb la pressió, la mateixa escalfor del cos quan els prem per a fer-los sonar, els reactiva, els modifica, i tot això necessita un manteniment permanent. Has viatjat a Turquia, has viatjat a Grècia, a Israel, fins i tot. Què buscaves en aquests llocs? Quan anem a aquests llocs, el que busquem és amerar-nos de la circumstància, imbuir-nos dels olors, de com es viu, com es respira, quines són les diferències que fan que senguen els que en aquestes geografies habiten unes coses i per les quals les cançons que fan sonen d'eixa manera. Busquem un context, sentir realment tot allò que fa que soni d'eixa manera. Anem a comprovar-ho amb una de les cançons del darrer disc, Mare Vostrum, i anem a fer-ho amb Mar de la meua mare, en la qual també apareixen uns instruments molt singulars, no? Sí, en esta canció utilizamos un instrumento que en la Edad Media fue como nuestra actual guitarra española, porque era muy fácil encontrar instrumentos de este tipo, o creemos que era muy fácil porque hay muchos registros documentales sobre ellos y aparecen en mucha iconografía. Fue un instrumento que poco a poco evolucionó, se transformó en la vihuela y después en nuestra guitarra.
Doncs anem a escoltar Mar de la meua mare. Sun.
Què té d'especial, mare, el monestir de la Vallina? Per a mi una de les principals característiques que el fan altament desitjable és per l'absència de so, per la gran quantitat de silenci que n'hi ha, i està realment la base fonamental sobre la que s'estructura no solament la meva producció musical, per dir-ho d'alguna manera, sinó també de la mateixa vida. Per a mi, tota música parteix del silenci i de la quietud per a donar-li forma a després el que és la construcció arquitectònica, matemàtica, també emocional del so d'una cançó. I quina relació té, per exemple, amb la música sefardita? M'agrada perquè està emplaçat en una zona en la que hi hagué molta població morisca. De fet, només a 400 metres d'ací hi ha una ermita que era l'antiga mesquita, la mesquita de la Xara, on venien tots els musulmans. Per a mi és un lloc molt interessant que posa de manifest la multiculturalitat de la nostra terra, que avui en dia també segueix estant, i en aquell temps es donava la presència no només de musulmans, sinó també de jueus a aquestes terres. I això és el que per a mi té a veure amb el repertori que interpretem, perquè encara que la música sefardita és el punt més important de la meva producció en quant a repertoris històrics, n'hi ha molts trets també de la música andalusí, de la música que els musulmans en la península feien. La música sefardita per a mi el que té és que és absolutament essencial. Els temes que es tracten en les cançons tenen a veure en coses que no passen mai de moda, perquè són, les cançons parlen d'emocions, parlen de sentiments, per la pèrdua d'éssers estimats, de l'alegria, del goig, del naixement de nous membres en la comunitat, dels somnis, de les inquietuds, dels moviments de l'ànima. Per tant, això és per a mi el major tresor que té aquesta música, molt senzilla, sense grans composicions molt elaborades musicalment, però sí molt directes, molt nuclear, molt essencials i que van directament al cor. Has interpretat fins i tot cançons sefardites davant de comunitats jueus sefardites que encara existeixen al món. Com reben aquestes comunitats aquesta música, aquesta proposta musical de Mare Aranda? Ho reben amb moltíssima alegria i moltíssima joia, perquè pensa que per a ells el sentiment de pertànyer a aquesta terra, que era la seva terra, on tenen encara soterrats els seus morts i on pariren les seues besàvies, els seus avantpassats, els seus fills, és la seva terra, és Sefarad, el que ells coneixen com a Sefarad. La veritat és que són músiques que tenen moltes dificultats per eixir dels circuits especialitzats. Què podríem fer per a acostar-les a un públic més general? Per a nosaltres, per exemple, en aquests últims anys ho hem combinat amb altres disciplines, per exemple la dansa, que sempre sol tindre un punt d'atractiu. Sí. I duquem a dos grans dansaores o ballarines en directe, i sempre n'hi ha que estar maquinant recursos per a atreure. Clar. I d'altra banda, no estaria de més que les pròpies institucions valoraren que tota aquesta història, tota aquesta part de la cultura és fonamental per a formar generacions que tinguin un criteri, que tinguin una sensibilitat i que siguin un poble fort. I acostant-nos a la música valenciana, que hi ha aparegut entre la música sefardita i la música valenciana? En comú jo penso que tenen, en el meu cas també,
com a compositora de noves músiques i també intèrpret de músiques tradicionals. El sentiment que les fa ser útils i de que siguin un vehicle de transmissió d'eixes tradicions. Cant de sirena, una de les noves cançons de Mare Vostrum. Cant de sirena va ser una cançó molt, molt important dins del disc perquè va estar composada per un dels grans compositors valencians del que podem gaudir, que és Abel García. Ell toca més tota sort de corda polsada de la Mediterrània, sobretot oriental, està especialitzat, i va composar aquesta música en base a una situació personal dramàtica que el va dur a una intensitat per a mi transcendent. Anem a escoltar Cant de sirena.
Mare Vostrum, el teu darrer disc, és des del mateix títol d'inspiració mediterrània. Quines constants podem trobar entre la música d'inspiració mediterrània i la música valenciana tradicional? Realment pertanyen totes al mateix àmbit geogràfic i és un espai d'intercanvi al llarg dels segles. Per tant, les músiques han viatjat en companyia dels viatgers, així també com la cultura, les tradicions, i no hi ha tantes diferències, n'hi ha molts punts en comú. He estat visquent a Grècia, per exemple, i n'hi ha una similitud prou notòria entre les nostres músiques tan melismàtiques o també podria ser del nord d'Àfrica. Tenen totes en comú un mateix substrat. Quan més t'allunyes geogràficament, les diferències són majors, però el que és en l'àmbit purament de la Mediterrània sí n'hi ha com un algo, no? Una essència compartida i comuna feta per aquest intercanvi al llarg dels segles. Com ha estat el procés de creació de Mare Vostrum? Quina ha estat la teua aportació i quina la dels teus músics? Com sempre al llarg dels meus aproximadament ja 30 anys de carrera, la composició de les lletres ha sigut de la meva autoria i després les músiques ha sigut una autoria compartida, un treball conjunta i bàsicament de tres membres que són J. Martínez, Abel García, que l'hem esmentat també abans, i meua pròpia. Hem aportat cadascun idees musicals i després la majoria d'elles les hem treballat en conjunt. L'agafem, aquesta idea musical, la processem i la fem nostra també. I per això, per a mi té aquesta bona mixtura, aquesta bona proporció de, diguem, d'emocionalitat de cadascú de nosaltres. En aquest disc hi ha totes les cançons són molt especials, però hi ha una que sota el meu gust és molt especial i és la que es diu Sirtos de la Malmaridada, que és una cançó dedicada a les dones. Sí, correcte. I a més a dones que desafortunadament es diu que cada molt poquets segons una xiqueta menor és obligada a casar-se, normalment famílies amb pobres recursos econòmics, en homes que són molt majors que elles, no? I estava dedicat en aquest sentit a aquestes xiquetes que són obligades a ser dones quan encara estan jugant amb nines, no? En edat de jugar a nines. Anem a escoltar Sirtos de la Malmaridada. Thank you.
no m'he fet baix del teu empar.